bon dia. Gràcies per la vostra presència. Com sabeu, presentem el nostre nou jugador, Bernardo, el qual s'incorpora en propietat en el Girona. Primer de tot, donar-li la benvinguda a ell i la seva parella, desitjar-li tota la sort en la seva nova incorporació i l'estància en aquests anys aquí amb nosaltres. No tenim cap dubte que és un jugador que ve a sumar i que ve a aportar encara més qualitat a la plantilla que estem formant i amb els jugadors que tenim. Contents de rebre'l, de que estigui amb nosaltres, de que estem convençuts de que ens donarà un gran rendiment, i l'important és sumar esforços entre tots per aconseguir l'objectiu que tots ens marquem, de poder continuar i de poder establir-nos a primera divisió. Per la nostra part, contents i desitjar-li tota classe d'èxits, que seran els èxits del conjunt del Girona. Gràcies. Si us sembla, comencem amb preguntes per Bernardo. I per la primera, per començar. Bienvenido primero. ¿Cómo ha sido tu llegada al Girona? ¿Qué te ha hecho decidir por fichar por este club? No sé si tenías otras propuestas. Nada, en principio agradecerles. La bienvenida aquí ha sido inmejorable. Estamos muy contentos y muy ilusionados con este proyecto. Básicamente llegamos a un momento donde teníamos que tomar una decisión sobre las opciones que había encima de la mesa y en este caso el Girona a la cabeza con su directiva, su presidente y su entrenador han mostrado un interés real, un interés desde el primer momento, basado en un proyecto ilusionante, atractivo, con unos objetivos muy acordes con nuestros objetivos profesionales, y vimos una oportunidad muy bonita de aprovechar esta puerta que se abre en Girona, esperemos de muchos años aquí en Primera División, establecerse en una liga que será seguramente de las más competitivas del mundo, y de la mano queremos crecer con ello. El interés y la apuesta por mí ha sido real, ha sido totalmente convincente para nuestro parecer, y ha sido básicamente la razón por la que hemos querido venir aquí, ¿no? Nos ilusiona mucho este proyecto, nos ilusiona la manera con la que nos han abierto los brazos y esa confianza que han demostrado desde el principio. Pretendemos devolverla en forma de éxitos, en forma de actitud y sobre todo de muchísimo trabajo, ¿no? Que esperemos que venga cargado de muchos buenos momentos. Supongo que conoces el sistema de juego de Pablo Machín, con 3 centrales, con 2 centrales y 2 carrileros. ¿Cómo se puede adaptar tu sistema de juego en el equipo? ¿Qué puntos fuertes crees que tienes para aportar en el nuevo proyecto? Bueno, es una apuesta clara, ¿no? por un sistema de juego. Desde el principio se ha apostado por él, y uno de los motivos por el cual he venido aquí es por ello, ¿no? Es un sistema que este año he tenido la suerte de poder jugar en una liga igual de competitiva, en el cual me he sentido muy cómodo. Está claro que hay que acostumbrarse a un sistema que la mayoría hemos jugado en contadas veces, pero sin duda es un equipo que le gusta dar buen trato al balón, intentar una buena salida desde atrás, jugando con 3 y apretando arriba como lo hace el Girona. Es importante también tener buen juego aéreo, en eso puedo aportar mi granito de arena, y sobre todo pues veo que es un grupo humano y colectivo que no escatima en el esfuerzo, que no escatima en la actitud, y en ese aspecto creo que puedo dar mi dedo de pecho, ¿no? Vengo a aportar mi experiencia, la que pueda tener, mi ilusión y sobre todo mis ganas de seguir creciendo, que al final, como he dicho al principio, no va acorde con el proyecto, y es lo que más me ilusiona a raíz de también aprender, ¿no? Estamos aquí para mejorar, para madurar, y este sistema de juego, como tú dices, ¿no? que tiene una gran personalidad, pues esperamos que todos nos contagiemos de ella y podamos también mejorar en todos los aspectos. Sí, Carlos. Un poco más personal, que te puedes marcar este año,
Bueno, lo fundamental es competir, ¿no? A raíz de estos 2 años o este año es lo que más he echado de menos, ¿no? A pesar de que he competido en una muy buena liga, me marco retos personales, ¿no? De poder aportar dentro del terreno de juego, dentro del vestuario y sobre todo intentar competir lo máximo para poder rendir a un nivel que espero esté a la altura de las expectativas, ¿no? Para mí es importante una apuesta por un proyecto, una apuesta por mí en este caso y yo apuesto también por ello, ¿no? Por poder jugar, por poder competir y sobre todo porque cumplamos los objetivos del club, que seguro nos van a brindar los objetivos nuestros propios. Sí. Están de momento dos centrales, Alcalá y Juanpe, sin experiencia en primera, Tamayo también. No sé si eres capaz de aportar también por experiencia, un poco por actitud o por cómo eres, un poco de liderazgo atrás. Seguramente venga acompañado, ¿no? de mi manera de ser, de esa experiencia de la que te he hablado, no solo aquí, sino en otros ámbitos, ¿no? En la liga, quizás podamos traer ese granito también de liderazgo. Me considero una persona con unas convicciones claras en lo que deseo. He pasado por buenos momentos y también otros que no han sido tan buenos y creo que en ese momento te vas curtiendo como profesional y está claro, ¿no? Cuando falta experiencia hay que aportar otro tipo de cosas. Los que la tengan seguro que la van a poner dentro del vestuario para nutrir a aquellos que no la tienen, pero sin duda, al igual que cuando yo estuve en mi primer año en Primera División, la ilusión, el trabajo y sobre todo el hambre que trae este equipo, que lo ha demostrado en los últimos años, seguramente que va a suplir esa carencia de experiencia, ¿no? Y los que tengamos un poquito más intentaremos ponerla a disposición del equipo para que se pueda contagiar de ella y sobre todo para que las cosas que hemos ido aprendiendo de esos poco o mucha experiencia que podamos traer al equipo, pues nos sirva para conseguir ese objetivo. Tomás, sí, una curiosidad, si me puedo disculparme, ¿es tu aniversario? Es mi cumpleaños, sí. No podía elegir otro día mejor para este día. Sí. Sí, Marcos, en relación al sistema, ¿qué posición te ves? ¿De marcador, de líbero, por la izquierda, por la derecha? Bueno, en Inglaterra tuve la oportunidad de jugar en ambos sitios, tanto en el centro como en uno de los costados. Quizás donde el míster considere o donde pueda aportar más o considere que más. Yo me veo más en el centro por mi condición de más central. En este caso los centrales marcadores en este sistema caen más a banda y posiblemente tengan otras características más parecidas a los laterales, pero bueno, estamos a disposición del entrenador, de que él considere lo más oportuno para cada juego y estaremos dispuestos a asimilar el trabajo que toque dar. Kevin. Sí, como curiosidad también, si nos puede recordar un poco la lucha con el Girona de hace 2 años. Por supuesto, ¿no? Ha sido una etapa importante en mi carrera, la que pasé en el Sporting. Desde luego, ese crecimiento que estuve ahí es siempre de recordar, ¿no? Para mí y bueno, para mí es anecdótico, ¿no? En el fútbol la rivalidad es natural, creo que es lo que convierte este deporte en lo bonito que es y obviamente habrá equipos que tengan más o menos rivalidad, ¿no? En este caso lo importante es tener una rivalidad sana, una competitividad que favorezca el espectáculo y yo me quedo con eso, ¿no? Con lo bonito que viví aquellos años, una lucha, como bien digo, ¿no? Entre dos equipos que tenían la máxima ilusión por conseguir el objetivo. Ambos lo han podido conseguir en diferentes momentos y creo que al final eso es lo que hace que los equipos vayan creciendo, ¿no? Competir con otros, que la gente vaya viendo cómo van creciendo y en ese caso tengo la suerte, ¿no? De haber podido en este caso estar en ambos. ¿Tienes preguntes? No, doncs ara és el torn de Quique. Hola, bon dia. Comença? Vale. Bueno, sí, una mica com ha anat la negociació, si és el perfil de jugador que buscàveu. També s'ha comentat que el jugador podria haver arribat a través del City, no sé què ens pots explicar. Bueno, això són coses que es parlen i tal. No, el jugador és traspassat per del Girona. Nosaltres som els que hem apostat per Bernardo.
Ha sigut unes negociacions no ha sigut fàcils perquè el jugador ha tingut moltes oportunitats d'anar a altres equips. D'aquí tinc que agrair molt la seva aposta perquè ell realment ha tingut oportunitat de jugar també a Premier i altres jocs i ha decidit venir aquí. També agrair als seus representants, que també crec que han fet una feina també crec que molt adient, parlant amb el jugador, intentant fer-li veure de l'aposta que el Girona estava fent, i d'aquí tinc que agrair-ho. I ha sigut un fitxatge que des del minut 1 el volíem perquè coneixem molt bé de les seves aptituds, el coneixem molt bé el seu rol de líder. Tant el Pablo com jo és un jugador que ens agrada molt i la veritat és que era el central número 1 que teníem a la llista i estem molt contents perquè l'hem pogut assolir. Defineixen les característiques, deies això, que us agrada molt, el Pablo, perfil de central, per això. Una miqueta dintre dels perfils de centrals són els que reconeixem una miqueta durant aquests 3 anys. Es pot dir que és un futbolista amb capacitat físiques crec que molt bones, amb bona sortida de pilota, però jo crec que sobretot buscàvem un perfil de jugador que ens pogués donar lideratge, personalitat, i crec que ell reuneix molt aquestes condicions i penso que amb l'arribada d'en Gorka, que també crec que ens dona aquesta experiència, i d'ell estem fent una miqueta aquell fil d'experiència que li volem donar a l'equip. No? No, Maria. De la roda de premsa que vas fer fa un mes aproximadament, on vas comentar les altes de cara a la temporada de primera, els possibles dubtes i les baixes. Ha passat un mes, el Girona ha fet pocs fitxatges. Hi ha algun canvi respecte a aquells que vas anunciar, o aquells jugadors que vas anunciar seran els que començaran la pretemporada d'aquesta setmana, i els dubtes com estan ara mateix? Sincerament fa un mes que vam acabar i avui estem on estem. Comencem la setmana vinent. Jo ja vaig dir que m'agradaria tenir el màxim de nombre de jugadors possibles, però el mercat és el mercat. Sempre dic que no portaré ningú que no cregui que tinga que portar, i això ho tinc molt clar. Penso que ens estem jugant molt tots i penso que ara és un moment de tenir molta sang freda i fer les coses que un sent, sabent que es pot equivocar com qualsevol, però aquesta és la idea. Del tema dels jugadors que es va dir que es quedaven 100%, segueix la mateixa situació. Nosaltres creiem en aquests futbolistes cegament i crec que el grup no es té que perdre per res. Dels jugadors que hi ha dubtes, els dubtes aniran veient depenent una miqueta de la situació que es vagi creant durant la pretemporada, depenent dels fitxatges que anem fent. Jo crec que tot això encara està molt obert, però sincerament crec que a dia d'avui són jugadors del Girona i se'ls té que respectar tots per igual, i que tots vinguin amb forces per demostrar i convèncer tant el cos tècnic com a la meva part. Sí, volia que fos l'últim en tot cas, perquè és un tema que afecta el Girona i afecta un altre club, sense voler desvelar res, la funció parlada. En tot cas, tu assumeixes que l'únic escenari en el que treballaràs parlades controlar la segona B? No, la veritat és que no. La veritat és que es van dir moltes coses, es van parlar de moltes coses. Nosaltres sí que és veritat que el fet de no pujar al parar de segona B ens canviava una miqueta la idea, això és veritat. No podem dir que a nivell esportiu era una situació diferent. El fet que el primer equip hagi pujat a primera divisió i que el Paralada estigués a tercera, la distància era molt més gran i es volia seguir col·laborant, però d'una manera diferent. Aquesta és la veritat, però
en cap moment es va parlar de tancar una afiliació, però també us puc dir que és una afiliació en la qual els interessos que tenen que primar són els esportius i el que volem és que el que ens pugui aportar a nivell esportiu sigui algú bo de cara al primer equip, i en aquell moment sí que és veritat que la diferència d'estar primera i d'estar tercera hi havia molta diferència. Potser fem la meva pregunta, vull dir que ara mateix tu només treballes o penses en la possibilitat que el Peralada serà de segona B? Sí, jo crec que s'ha arribat a un acord, el Peralada estarà a segona B i estem molt contents, intentarem treballar a l'escenari d'una manera idònia, intentant aportar joves que creiem que ens poden ajudar en un futur i estem en un moment de l'any que no és fàcil, però intentarem fer una miqueta aquesta idea que tenim a nivell mental. Si permets tornar a existir un moment amb els dubtes, preveus que dilluns tenen equip normalitat o es pugui comprar alguna cosa una setmana? Una setmana, no sé què passarà. Jo sincerament crec que hi ha jugadors que estan parlant per rescindir, que ja ho sabeu, que s'havia parlat, que no es comptava i s'està parlant amb ells. Hi ha altres que són dubte i també ja no solament que nosaltres podem tenir un dubte, també el jugador es pot sentir que necessita alliberar la nostra relació perquè potser té altres propostes que també li poden adequar al jugador i potser arribarem a bon port per part de les dues situacions, però ara mateix, a dia d'avui, tot està igual. No sé si és una pregunta pel president o per en Quique. S'ha parlat molt del tema de l'afiliació amb el City. Falta una setmana per començar la pretemporada. Voldria saber si se seguirà igual aquesta temporada o està previst que es firmi un acord, que es visualitzi un acord més enllà del que hi ha hagut durant aquesta temporada. Molt més. No, és igual. És el mateix, direm el mateix, vull dir que no hi ha problema. Jo crec que en aquests moments mantenim la relació que hi ha tingut fins ara amb el City. Sempre han vingut jugadors cedits i hem pogut comptar amb jugadors que pertanyien al City. Esperem que això en un futur també puguin ser. Sempre hem dit que és diferent el cas de segona que de primera i amb això s'està treballant. Ojalà puguem aprofitar jugadors que tenen al City, que tenen jugadors a molts de llocs i cedits amb altres jugadors, i si hi ha jugadors que entren bé o que són jugadors interessants per la secretaria de direcció esportiva i pel míster, i poden tenir un futur a nosaltres, poden ser benvinguts. I a nivell d'institució pot haver una visualització externa a nivell públic d'un acord entre els dos clubs o se seguirà igual? Bé, jo crec que s'estan comentant moltes coses últimament, s'estan mandant molts de missatges. Crec que a dia d'avui aquesta és la situació que hi ha i crec que nosaltres no valorem ni estarem cada dia mentint ni confirmant coses. Aquesta és la situació real que hi ha a dia d'avui i el futur, si hi ha algun canvi, alguna cosa, en qualsevol aspecte ja serà diferent, però la situació real a dia d'avui és aquesta. Quique, el Manchester va començar la pretemporada ahir, en una setmana i mitja comença la gira per als Estats Units. No tots els jugadors que hi van començar a entrenar òbviament podran anar en aquesta gira. Estàs una mica a l'espera que passi aquesta setmana i mitja de la que pugui decidir Pep Guardiola sobre els jugadors que poden seguir la pretemporada? Pot canviar alguna cosa això respecte als jugadors cedits que vinguin del City de Girona? Amb el City, com bé ha dit ell, portem parlant molt de temps i s'estan valorant molts jugadors. Hi ha diferents situacions, no ens oblidem que no solament és una relació City-Girona, sinó també hi ha una relació futbolista i amb tot això es té que també saber jugar i s'ha de saber mantenir la calma, perquè no ens oblidem que aquests jugadors tenen un mercat molt ampli i qualsevol equip tant de la primera edició d'Espanya o de la Premier o d'altres clubs importants d'Europa voldrien alguns jugadors d'aquests. Llavors tot això té el seu temps i sincerament crec
vull ser optimista, vull ser positiu. Jo crec que podrem portar alguns jugadors que tant ells com nosaltres ens interessi que estigui participant amb el Girona l'any que ve, i jo espero que en els propers dies tinguem alguna notícia. Sí? En tema de cos tècnic, està previst els esmenats d'en Pablo està sobre rodes, sobre l'activitat, s'ampliarà. Bueno, és un tema que estem parlant, ja ho vaig dir, que el cos tècnic estem molt contents, són clau de l'èxit d'aquest ascens a la primera edició, i màxim respecte cap a tots els professionals que han fet aquest èxit. Sí que és veritat que s'està parlant amb Pablo per intentar fer algun any més, perquè crec que vull que estigui tranquil i que vegi de la confiança que tenim amb ell, i que en el seu cos tècnic en principi potser hi haurà alguna ajuda més, perquè al final cap a on anem sabem que les exigències seran més grans, però tots són coses que anireu veient i es aniran aportant. Quan dius algun any més, vols dir un més? Com? Quan dius algun any més, vols dir alguns? És que depèn, això són negociacions, al final la idea és una miqueta que ell tingui tranquil·litat, i no sabem si serà un any més o algun altre any més. Vull dir, la idea nostra és que el que volem és que Pablo senti que l'arropem i que se senti com l'entrenador que té que portar el Girona a primera divisió, a aquest objectiu que ens han creat tots. Amb l'estat de les negociacions aquestes, veus si la pot l'anunci de l'ampliació del contracte amb Pablo? És que no ho sé, és que no vaig dir fa un mes que creia que pot tenir tota la plantilla i no tinc a ningú. Vull dir, crec que he d'estar tranquil. Jo penso que sí, que arribem a bon port, que no trigarem molt a poder fer oficial aquest acord, però no puc dir-te si queda poc o més. Ara sí que ara l'última, sisplau, Marc. Sí, Marc, una compartida. Primer, els casos d'en Vivancos i l'Oliveros, que estan seguits com estan, i llavors en Andalfí, quan tenen previst començar les obres de les instal·lacions de les graderies superiors? Bueno, Vivi i Oliveros són dos jugadors que estem parlant amb ells per saber una miqueta quin és el millor destí per seguir creixent. Encara no tenim cap tipus de novetat, però s'està treballant tant amb ell com amb els seus representants.